deja tranquilito vivir. Tú me quieres matar, tú me quieres sufrir. Espíritu bulongaja, tú no puedes conmigo. Ay, conmigo. Potser que paris, no? Que després no tocaràs combrar. Estàs ben carregat de romansos, eh? Demà és Sant Jaume i no vull que torni a passar. Això allunyarà la mà d'estrogança. Me cago en els parts de la Verge Maria. Adéu! Yo me voy de ti, diablo, yo en la gloria gozar. Faltava. Sí que sou, és que tinc... Què tens? Mai. Oh, i que farem el botifarra. Seu, seu. Ni botifarra ni res, que tinc pressa. Aquesta loció és nova. Me l'acaben de portar de la barberia de Can Sala. Que has d'anar a fer alguna escritura avui per dir que tinguis tanta pressa. No em toqueu pas els collons, que n'ha de passar una de grossa avui. Encara hauré de matar un home. Va, home, va! Que t'has tornat boig. Això... Molt bé. Això per tu. Molt bé. Si em deixeu passar, us ho explico. Què? El deixeu passar? Passa, t'ho explica. Ja no fem el que fa. Ja sabeu que tinc un hort a Mascanada. Allà hi tinc un parer que floreix per l'abril. I des de llavors l'esporro i el mimo. Però quan ja falta poc per collir-les, el dia de Sant Jaume, o sigui, demà, un fill de puta em fa la feina bona. La de menjar-les. I agafo unes enrabiades cada any que me cago en la puta que la parí. I aquesta nit, que faré l'escopeta, pujaré dalt de l'arbre i pim, pam, pum! Qui gemega, ja ha rebut. Apa! Sí. Vols dir que ho faràs, això? I tant que ho faré, que s'acosti i veràs. Passa pel sol! Vaig previngut! Vinga, adéu! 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 We'll be right back.
venim a agafar el que l'armena. I aquí agafarem primer el que està dalt del parell. Siempre yo tuve más valor.